molt de gust. Encantada. Igualment. Hola, què tal? Què tal? Jo bé. Bé? Quina sort. No, bé tampoc, però és el que es diu, no? Bé, prou. Sóc aquí perquè tinc un problema. Em sap greu haver-vos d'explicar la meva vida. Però si no ho faig, no entendreu el meu problema. Que no és un problema qualsevol, no. Res, doncs començo. Sóc una dona... Casada. Divorciada. Vídua. Soltera. Ajuntada. Treballo... De secretària en una prestigiosa empresa financera. A l'administració pública. Sí, funcionària, què passa? No, de treballadora de la llar. Bé, mestressa de casa, vaja. De bibliotecària. De dependenta d'uns grans magatzems, un pal. Tinc 2 fills. Un fill? 3 fills. 4 fills. una filla de 5 anys. Soc Bàsicament feliç. Si no fos... Per aquest problema... Que no és que sigui molt greu. I ara? Però que ben mirat et fot una mica, eh? Ho dic o no ho dic? Bé, doncs, el meu problema... Que segur que el té tothom. Encara que ningú no gosi reconèixer-ho. És... Per dir-ho clar, Que ho diu? Els meus fills! Doncs sí. Què us sembla? Soc boja, potser? Doncs no. Sóc una mala dona, Doncs no. Una mala mare, Doncs no. anormal? D'una altra galàxia? Depravada? Un monstre? Doncs no. No i no. Odio els meus fills i sóc una dona normal. Jo. Sempre he estat una dona seriosa. El meu home també. Vaja, que entre tots dos fem una parella avorrida. Vam voler tenir fills, doncs, perquè ens alegressin la vida. Esclar. Així que vam tenir primer el nen i després la nena. Molt maco, sí. Ara, d'això d'alegrar-nos la vida, res. no? El nen, el gran, és una bleda assolellada, un ploramiques, un babau. Des que va néixer, només plora. Vaja. Li dius bon dia, fill, i plora. Si li preguntes per què plora, encara plora més. Si algun dia no plora i tu li preguntes per què, ell et respon: perquè m'estava aguantant. I plora 8 dies seguits. Quin drama! Hipersensibilitat, diu el psicòleg. Poden estar contents. Contents? Ja ens agradaria. Si quan fem mitja rialla a casa el nen es posa a plorar perquè es pensa que ens en fotem d'ell. I ara? La nena, la petita, és una altra cosa. Només néixer ens en vam adonar. Que bé vam pensar. Que bé! No plora, no es queixa de res, no se la sent. Que bé! Però va ser pitjor, no és hipersensible, no. no? No, és completament insensible. Freda com el gel, inexpressiva, fosca, tenebrosa, fa por. És una mort en vida. Ara, l'amor zombi s'ha afeccionat als insectes. Primer els mutila i després els col·lecciona. El psicòleg diu que potser s'identifica amb les bestioles i que li fomentem. Sí, i què més? I què més? I si demà li agafa pels cocodrils? Sap què li dic? Què? Que practiqui amb el seu germà, que per cocodril ell de tant que plora i que el mutili i l'esquarteri de dalt a baix. Aviam si així deixa de plorar d'una punyetera vegada. I tant que sí, dona! L'altre dia me'ls mirava. Déu meu, què he fet jo per mereixer aquest càstig? La família monstre al nostre costat és un conte de fades. I et quedes curta! Jo em vaig casar amb el primer que m'ho va demanar. Ai, pobra. Un pallús repugnant, greixós, pudent, pelut com un goril·la. Només aixecava el cul del sofà quan cridava gol! I va néixer el meu fill. La meva gran desgràcia. És igual que el guarro fastigós del seu pare. La mateixa cara, el mateix caràcter, la mateixa pell greixosa, la mateixa veu quan crida gol, la mateixa pudor de peus. Acaba de fer 12 anys i ja té tota l'esquena plena de pèls. Si ja vaig saber com seria el nen. Només els 3 mesos de vida. Li estava canviant els bolquers i de cop el vaig veure amb les 2 manetes allà, rascant-se la collonada exactament de la mateixa manera que el porc del seu pare. Oh, no! Oh, no! No podré viure aquesta vida amb 2 porcs a la vegada, vaig pensar. I tant que no! Havia de prendre una decisió, o l'un o l'altre. I què? Em vaig divorciar. Ben fet! Em vaig quedar al porc petit. Quin remei! Jo sóc una dona de les d'abans, Jo amb les meves cuinetes i les meves estonetes a la perruqueria amb una bona revisteta sóc feliç. Mira que bé. Gairebé n'hi trobo a faltar el meu maridet morto. Tururú. Vaig tenir fills per no desentonar amb les amigues. Esclar. El gran, que ara té 20 anys, ha sortit el seu pare. Sensat, aplicat, bon estudiant, però tan insults que es torna invisible. No m'ha donat mai cap problema, cap ni un. I ara? Sí, una desgràcia. A vegades
me'l trobo pel passadís de casa i penso... I ara? Qui és aquest? Ah, sí, és el meu fill gran, no me'n recordava. Dona! El meu segon fill és sa, fort, estricte, però té un gran defecte. Quin? És una barra. Sí, però no una barra qualsevol, no. Ah, no? Un monstre de la garraperia. Als seus 15 anys porta la comptabilitat de la casa i ens té tots a pa i aigua. Ai, pobre. Quan vaig parir la nena vaig pensar, oh, quina il·lo! Quina il·lo! Serà la revolucionària de la família. Quina il·lo! Doncs no. Ah, no? No, només té 10 anys i ja t'he escrit a la cara el que serà. Què? Monja. Per què? Resa, va a missa, cant coral, odia els pantalons i li agrada el color rosa, un fàstic. Ai, sí. Tant de bo que amb la regla t'agafin els fogots, a veure si així et desapareix aquesta cara de mística, filla meva. Quan li dic aquestes coses em diu... No diguis blasfèmies, mare. Després s'assenya i murmura. Perdona-la, Déu meu, no sap el que diu. Què diu que diu? El que jo li dic a nostre senyor és per què m'has enviat 3 angelets teus? Per tocar-me la pera i donar-me pel... Dona! Perdó. Jo sóc soltera i sóc bibliotecària. No sé si sóc bibliotecària perquè sóc soltera o sóc soltera perquè sóc bibliotecària. No ho sé. Tinc 4 fills per culpa de la llei de fertilització assistida. Oh, sí, com que volia ser mare, només tenia 2 possibilitats. Quines? O deixar de ser bibliotecària i buscar-me la vida, és a dir, un pare, esclar. Esclar. O continuar sent bibliotecària i buscar-me un bon espermatozou en un banc d'esperma. Vaig triar la segona opció. Ben fet. Em devien posar l'esperma d'un donant molt potent perquè em vaig quedar embarassada de 4 gèmins. Molt potent, molt. 2 nens i 2 nenes, pòquer. No, doble parella. Vinga, els nens són un encant. Que bé. De fet, són aturats. Ai, pobres. Però les nenes... Què? Les nenes... Què? Les nenes són... Són què? Són hipercinètiques. Que són hiperactives, vaja. No paren quietes tot el sant dia. Es barallen, protesten, salten, peguen, ho destrossen tot, mengen a deshora, dormen de dia, criden de nit i el pitjor de tot... Què? Competeixen. Oh, quin horror! Competeixen entre elles, competeixen amb mi, amb els companys d'escola, amb els mestres, amb els veïns, amb la gent del carrer. I no es cansen? No, que són competidores nates i tenen els seus 2 germans acollonits. I ara? Estic segura que per culpa d'ells els nens van sortir així de sòmines. Per què? No, perquè al moment de parir, per sortir elles primer, els van aixafar, anul·lar i qui sap si amenaçar i així es van quedar. Acollonits! Elles han heredat els gens del semental. Fatal!